Avui tenim moltes altres històries més enllà de l'actualitat de les mobilitzacions contra la sentència del procés. Per exemple, aquesta setmana s'ha celebrat el Dia Internacional de la Dona Rural i a Connecticut ho commemorem a Ardèvol, un poble molt femení del Solsonès, sobretot per dues raons amb molta història. Perquè des de fa 54 anys celebren la Festa de les Noies, reservada a les veïnes, i perquè als anys 70 va ser el bressol d'un equip de futbol femení que va arribar a competir a nivell estatal. Un fet, Sergi Lladó, de Canal Taronja, que és molt remarcable tenint en compte aquella època. Exacte, i molt poc habitual, Pere. Això va començar ara fa 54 anys, quan un bon dia, Aurora, molt bona tarda, veu decidir tirar endavant la vostra pròpia festa, a la casa aquesta que tenim aquí darrere, aquesta blanca. Com va anar això? Bueno, tot va venir que aquí a Ardèvol hi havia un senyor que es dedicava a fer ball amb un acordeón i el llogaven per anar a ballar amb aquest poble, amb aquell altre i això. I aquell any va decidir de marxar de viure d'aquí a Ardèvol, se'n va anar a viure a Calaf. I va dir, mira, jo com a despedida del poble us regalo, que us vindré de fer de gratis, un ball. I llavors ens va pagar el ball ell, i llavors representa que aquell senyor, què va fer? Doncs pues va tocar el ball, però això sí, amb la condició de que les noies anessin a buscar. I llavors les noies... Anessin a buscar l'home, per ballar, perquè no era habitual. No, abans ens assentàvem en un banc esperant que, que el noi vingués, però esclar, ens trobàvem que el noi que ens agradava de vegades no venia. I llavors deia, ostres, aquell que m'agrada, aquell no em ve a buscar. Aquell no m'agrada. No m'agrada. I llavors, esclar, el dia que ens va fer això, ostres, que vam disfrutar. Directament ja, ara vaig a buscar aquell, que aquell sí que m'agrada, ara aquell altre. Bueno, d'un cantó. Podíeu triar i remenar, I tant, això és el que era bo. Bueno, ens vam passar tan bé que llavors vam dir que, bueno, saps què, l'any que ve, això va fer el dia 2 de febrer. I vau decidir repetir, i 54 anys després, Aurora, encara continua aquesta festa de les noies i ho tiren endavant la gent del poble d'aquí d'Ardèvol, i a més amb un cartell molt personal, no, Rosa? Sí, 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 exacte. L'any 2000, més o menys, es va intentar canviar la dinàmica del cartell, que era el típic cartell d'impremta blanc amb lletres negres, i es va intentar crear alguna cosa diferent. Llavors, a partir de l'any 2000, ha sortit cada any una noia relacionada amb el poble o del poble, i fins aquest any els cartells eren blanc i negre, però aquest any ja hem passat al color. I aquí el tenim, el cartell d'enguany, que mireu, dissabte a les 6 de la tarda hi haurà partit de futbol, després ball i també concert i diumenge una obra de teatre. Dèiem que, com deia, espera, dissabte a la tarda hi haurà partit de futbol, i és que a banda de que es creés aquesta festa de les noies, aquí hi va haver un equip de futbol femení que va triomfar molt perquè veu competir a nivell estatal. Tenim aquí una representació, Rosa, que tu eres jugadora. Sí. Com recordes? En quin moment es va crear aquest equip de futbol? Bueno, potser a raó de la Festa de les Noies, al cap d'uns 10 anys, potser més o menys, vam començar a fer el primer partit jugant entre nosaltres, però bueno, amb les samarretes que trobàvem, així del Barça, així, bueno, una mica així. I llavors anàvem a les festes majors, també, a Matabargó... D'aquí dels pobles de la vora, sí, sí, a l'Hostal Nou, a Llobera, hi havia partit equip a Llobera, equip a Torà, Castelltallat, bueno, hasta els de Puigneró, de Prats de Lluçanès, i vam anar competint. Fins que quan van venir l'Espanyol a jugar a Mata Amargor, va ser quan, bueno, després ens van proposar si volíem anar a la Copa de la Reina. I vam dir, ah, doncs anem, i amb el Pere, que tenim el Pere aquí de representant. Entrenador, que era l'entrenador aleshores. Bueno, entrenador, però que no entrenàvem, perquè és que, clar, érem totes disperses, vull dir... No feien el que volien, Pere? Oh, i tant que sí. De partit a partit no entrenàvem mai, perquè, clar, totes, una vivia aquí, no érem totes del poble. Al començament sí que érem molt del poble, però al cap d'uns anys, clar, les més grans ja es van casar així, i vam quedar... Justament sembla que només dues que vam anar a Tarragona a la Copa de la Reina. Jo i una altra noia d'aquí, la Berna. I les de més de Salo, de Súria, de Cardó, no, de Torà. Déu-n'hi-do, éreu moltes, Es van sumar moltes dones dels pobles de la vora. Pere, com ho recordes, no?, que un equip de futbol d'un poble que ara mateix sou un centenar d'habitants que arribés a competir amb l'Espanyol i també amb el Barça femení als anys 80, estem parlant. Bueno, sí, llavors això arrel de la competició aquesta que de poder entrar allà, llavors ja es va proposar d'entrar a la Lliga, catalana, perquè llavors no hi havia Lliga Estatal, només hi havia Lliga Catalana. I llavors es va replegar les jugadores que van voler jugar dels equips que havíem jugat abans d'aquí de la Rodalia, i vam fer un equip bastant competitiu,
no un equip per quedar campions, però bastant competitiu, i es va jugar un parell de temporades a la màxima categoria, diguéssim. I déu-n'hi-do, i déu-n'hi-do. Molt breu, quan es va acabar aquesta etapa de l'equip de futbol femení? Bueno, després dels 2 anys que vam fer, després de la Copa de la Reina, vam fer 2 anys de Lliga, i pràcticament això ja devia ser cap al 85, i 84, 85, vam estar federades 2 anys, bueno, però clar, érem, has de pensar que tots els equips eren de Barcelona, i els tret del Sabadell era sempre cap allà baix, i els àrbits no ens volien arbitrar aquí. Veu aconseguir molt. Rosa, Pere, moltíssimes gràcies. Aquest cap de setmana, la Festa de les Noies, Ardèvol, un poble molt femení. Moltes gràcies, Sergi. L'únic que lamento és que encara no hi hagi l'equip oficial, almenys aquest partit aquest cap de setmana, que estaria molt bé que hi anéssim a animar-ho. Gràcies, Sergi, per explicar-nos-ho.